Hi haurà alguna cosa que doni més goig i alegria que cuinar en companyia, i és el que fem en Així Dona Gust, perquè tenim la gran sort de tindre la vostra companyia i la de dos famílies que des de les seues cases comparteixen i cuinen amb nosaltres aquestes receptes tan bones. I a més, jo tinc la grandíssima sort de poder comptar amb tota l'alegria de Òscar Tramollere. Com estàs, Lluís? Mira, que vas? Mira que bé, bé, avui vinc a tope. Sí? Mira, compre-me usted este ramito, que no vale más que un real. Mira-lo, avui porta floretes i llibres. Però això per què? Perquè ha passat per una floristeria, sí. I això que, pam, avui estava jo romàntic, estava jo bé, i li vaig a comprar un ram a la dona, que li he comprat dos. Dos? Sí? Sí. No fa falta que siga ni un dia especial ni res, no, perquè m'avellís a mi, que això n'hi ha que fer-ho. Això n'hi ha que fer-ho. I has tingut un detall. Un detallet, és un detallet de quant en quant. Mira, roixetes, clavellers roixets i margarides blanquetes. Molt bé. Que les digui així. I per aquí són els llibres, Òscar? Perquè al costat hi havia una llibreria, sí, i he pensat jo, tinc els xiquets que estan allà en la maquineta tot el dia, perquè ja, si no es diu res, ells es tirarien 24 hores ahí, en la maquineta. I vaig a comprar un parell de llibres en valencià. Molt bé, de contes. Clar, molt bé, de coses de relax, que s'agrada d'ells. Rondalles, de tot. Perquè se posaran a llegir i això, la imaginació, saps? Moltes coses que tu, pues, no sé, en les maquinetes t'ho donen tot fet. Clar, i en això tens que estar tot pensant. Que imaginar, i llegint. I a més tenim moltíssims escriptors valencians molts. Que han fet rondalles, que han, sí, fet relats, que han fet contes populars. Tu sabies que Enric Valor, sí, va escriure el seu primer llibre en 15 anys? En 15 anyets, ja? 15 anyets. Ai, però és que Enric Valor és molt d'Enric Valor, Com ho veus? Doncs pues mira, ho veig de meravella. I heu de llegir? Sí. La maquineta està bé, sí, també, està bé. Sí, però un heu ratet, de llegir, per favor, Un ratet de maquineta, un ratet de xuar, un ratet de llegir. Mira, este, ui, quin bigote este. Ah, sí? Veus? Clar, mira. Ah, molt bé. Doncs pues mira, jo vaig a connectar, sí, en Poblenou de Benitatxell, sí, amb en Par, a veure si allà també li agrada llegir, i sobretot, a veure quin dubte o quina recepta vol que cuinem. Va, ah, mirem el vídeo. Mirem, mirem. Vinga, a veure. Hola, què tal? Soc en Par Ferrer i m'encantaria participar en el vostre programa, encara que jo no som molt de cuina, però sí que he de dir que m'ho passe pipa veient el vostre programa i en ric molt. Sí que m'agradaria que m'ajudara una amiga que és florista a la cuina de Xàbia, i pel que fa a les receptes, la veritat és que em dona igual, però m'agradaria alguna recepta en sabor mediterrani, ja que m'encanta la nostra gastronomia. Molt bé, en Par, el poble nou de Benitatxell, que això és un poble de meravella. Vaig estar jo fa poquet en la Cala del Moratx, que això és espectacular, una auia, un... Ai, molt bé, molt bé, molt bé. Així que, mira, si voleu, podeu fer com en Par, i si voleu participar, enviar un correu a aixidonagust@apuntmedia.es o cridar per telèfon, sí, al 616-705-281. I podeu fer, demanar coses, clar, reptes, no sé, vull cuinar en això, que és un producte que té del meu poble. Pues i fem una estem recepta, jo no, ell fa una recepta de categoria. Mar, què te pareix? Com en Par, que ens demana una recepta molt mediterrània. Molt mediterrània. Molt mediterrània. N'hi haurà alguna cosa més mediterrània que, sí, els olors? Mediterrani. El Mediterrani té uns olors molt, sí, característics. A pi, a pi, a aigua, a la mar, sí, a la muntanya, sí, i sobretot a les herbes aromàtiques de la muntanya, i que a voreta costa ja les tenim. De per això crec que un pollastre amb herbes aromàtiques del Mediterrani, mm-hmm, és una recepta que crec que a en Par li agradarà molt. Vols, sí, que li preguntem? Va, li preguntem a vore. Vinga. Hola, en Par, què tal? Què tal, com esteu? Com va? Ui, ahí n'hi ha dos. Categoria, oi? Què, si en Par 1 i en Par 2? Sí, no, vos presente la me... no, vos presente la meua amiga Lupe. Hola. Perquè jo no som molt de cuina. Hola. I tenia por de clavar la pota. Aleshores m'ha dut una gran ajudant. Gràcies, en Par. Molt hola, bé. Hola, què tal? Ja, molt bé. Ja, on esteu? Estem en Xàbia, en la cuina de Lupe. I com vegeu, Lupe, Xàbia, que és florista, ha preparat així una taula. Fixeu-se que bé que ho tenim muntat. A les jam jars, les floretes, que ja mira, us explicarà el significat. Ja ho tenim tot disposat, ara Lupe veurem després si això funciona bé o no. Segur que sí. I des de Xàbia ens anem a Picassent per conèixer a Vicente. Vicente, què tal? Hola,
Com esteu, Òscar, Lluís? Però així estem. Preparar ja tot. Molt bé. El pollo, les herbetes i res, amb moltes ganes de començar ja. Oh. A veure què maneu i comencem a cuinar. Té una veu, una veu com la barba que té. Sí, sí, saps el que te vull dir? És, hola, bon dia, ja estic així. Ja estàs ahí, eh? Uno de Picassent, què n'hi ha que fer? Vicente, molt bé, sabeu, molt radiofònica, eh? Sí. Tens més barba que jo, eh? Sí, sí. Més blanqueta ja. Si voleu aparèixer-me a tu, vaig a deixar-me la llargueta. Ai, pues deixa panxeta, també. Sí, ja estem, ja estem. La panxeta ja la tinc, el que en el delantal s'amaga. Sí, vale, jo vale. No puc amagar-la en el delantal. M'han ficat uno d'estos curtet i això no me tapa, no me tapa, clar. Ai, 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 no passa res, llevate-lo, ja està, o fica dos o tres. Me ficaré uno llarguet, dixos, sí, i robaré uno a Lluís i me'l posaré i que me tape, que això insimula molt bé. Molt bé, doncs pues bé, ja hem connectat en les dos cases, sí. Farem un pollastre amb herbes del Mediterrani i a més, unes postres molt bones, que va ser una panna cotta, que és un... Panna cotta? Sí, és un postre italià, però que nosaltres l'anem a valencianitzar, ja que farem una panna cotta de llet merengà amb gelat de cafè i un cruixent així de coca cristina. Això és un panna cotta blanc i negre, no? Sí, és un blanc i negre, però així, versionitzant una panna cotta italiana. Mira, no sé... A veure, sona bé, sona bé. Sona bé. Coses des de cuiners moderns, saps el que t'ho vull dir? Que ells fan i, de construcció i fiquen no sé què, no sé quant, i tot. Però al final està bo, al final està sí? bo. No? Sí, no sé. Quasi tot. Anem a connectar en Xavi a veure què pensen del menú. A veure. A veure, què penseu del menú? En part, Lupe? Ens encanta. Estem encantades. Sí? A més, a lo millor no estem encertades, però trobem el primer plat prou fàcil per a persones com nosaltres que no estem molt posades a la cuina, que sí que disfrutem de la cuina, però no estem molt posades. I en el segon sí que estem un poc més insegures, però crec que eixirà bé. Home, clar que eixirà bé, segur. No és que ella és més d'anar a restaurant, saps? Perquè en Xavi està tot ple de restaurants. De veres, Xàbia, bueno, Xàbia, i Benitatxell també, però Xàbia, fa poc que vaig estar jo també en el port. Sí? Molt bo tot, molt també t'ho dic, és de veres. Més, una zona, tot el que és la Marina Alta i la Marina Baixa, sí. Una zona plena d'estreles Michelin, eh? Ah, sí? Cuiners d'altíssim nivell, eh? N'hi ha moltíssims. Així és, sí. Que un bon lloc per anar a estiuetxar, eh? Per això vaig. A veure, Vicente... Com veus les receptes? Tu que eres cuineret o no? Com veus les receptes? Jo sí, a mi m'agrada cuinar molt. Jo perfectes, a mi m'agrada tot. Jo mentre m'omplega la panxa, tot perfecte. El pollo el faig moltes voltes al forn, no este, però aprendrem un altre. I la panna cotta, això no l'ha fet mai, però bueno, a mi agradar-me m'agrada. O sigui que segur que és bona. Para bé, no? Almenys ja el nom... Sí, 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 home, el nom i el sabor segur. Bé, està. Molt bé, doncs... Està predisposat, no t'he dit jo, però bon dia, què n'hi ha que fer, veus? Exacte. Vicente. En rentem bé les mans. Va. Ve rentant-te tu les mans. Sí, senyor. I jo vas dient a la gent els ingredients que calen per fer este pollastre amb herbes del Mediterrani. Els ingredients que ens calen són els següents. Per un costat tenim el pollastre, que són unes cuixes de pollastre que estan amb la pell, però sense l'os. Ah, sense l'os. Tinc les herbes aromàtiques, que tinc sàlvia, tinc romer... Tinc timonet, un poc de julivert, però podeu ficar la que vulgueu. A més, tinc un poc de vi blanc, uns vitets per a que estiga un poc sentidet, alls, i per últim, unes creïlles que són, com podeu veure, xicotetes i que a més també es poden dir creïlles angleses. I amb tot això hi serà un pollastre, facilet, però prepara't, que va estar molt bo. En Anglaterra no creixen? No creixen, no creixen, s'han quedat xicotetes. Fa molt de fred allí. Fa fred, se queden encollides i... Doncs pues mira, i tinc també un poquet de llima. Un poquet de llima, mira-la ahí, estava ja amagat. Un toc cítric. Estava ja amagat. A veure, teniu tots els ingredients, a Xàbia, en part, Lupe... Sí, sí, ho tenim tot preparat. Tot preparat. Estem esperant les vostres instruccions. Estem esperant les vostres instruccions. Molt bé. I Vicente també? Jo també, així ho tinc. Sí, així ho tinc tot, esperant que me'n poses. Doncs pues vinga, vale, va. Comencem mana, a anar. Mana, que t'estan esperant. Mireu, el primer que faré és posar a bollir les creïlles. Molt important, bé.
Sempre han de bullir les creïlles partint d'aigua freda, no d'aigua calenta. Val? I això per què? Perquè si no esclaten, si no es trenquen. Val? No ho sabia jo. Així que fiquem les creïlles partint d'aigua freda, una miqueta de sal, posem una tapa i d'esta manera aconseguirem que l'aigua comenci a bullir més ràpidament. Guanyem temps i energia. I diners. Per això, que n'hi ha que estalviar. Clar, el temps és diners. Mentre van bullint les creïlles, nosaltres el que farem és anar marcant el pollastre. Això què vol dir? Que amb una paella, amb una miqueta d'oli i sal, anirem cuinant el pollastre, començant sempre per la part de la pell. Vale? Molt bé. Doncs ara, mira a veure si Vicente ho ha entès. A veure, Vicente! Sí, sí, tot clar. Com ho portes? Ho has entès? Sí, estàs posant ahir l'oliet i tot. Molt bé. Sí. Empar, jo sé que tu de cuinar no eres molt. Però, Lupe, tu eres de cuinar habitualment? Per a mi, sí. Però... Per a tu. M'agrada fer algun plat especial per a la meva parella, encara que no sempre m'és molt bé, però he intentat conquistar-lo al principi fent algun platet especial. Ai, com quin? Quin plat li vas fer? A veure. Pues li vaig fer un tartar de salmó i també de les primeres cites li vaig fer uns curris inglesos de menjar hindú i es va quedar molt sorprès, la veritat. M'ha quedat sorprès jo de sentir-te. Imagina't i de tastar-ho, o no? I això, molt bé. I això del curri hindú, on has après tu a fer aquestes receptes? Bueno, pues vaig viure una temporada en Londres, vaig estar 7 anys i tenia... els meus caseros eren... ell era índio. I ells cuinaven molt índio, clar, tenien moltes espècies i em vaig ensenyar. I també he estat en la Índia, vaig estar un mes en la Índia i vaig tindre la sort de provar la cuina índia. Anem a veure una coseta. Tu dius, a veure, no ho entenc jo, estàs fent menjar hindú, però estaves en Londres, en Gran Bretanya, això com... que estaves treballant ahí, de florista o què? No, bueno, al principi me'n vaig anar per aprendre l'anglès i allí la vida em va dur a ser florista. Jo soc graduada en Anglaterra. Però allí? Allí? Creative Art in Floristry. Sí. I he treballat com a florista en Londres. I va ser un poc el cos de la vida, no? De circumstàncies. Per ensenyar-me l'anglès, perquè em resultara fàcil, vaig començar a fer tallers de flors, que era una cosa que a mi sempre m'havia agradat, i em vaig adonar que en Anglaterra la cultura, la flor, és molt important allí, no com en Espanya, no com ací. I entonces fan molt de tallers, i tots els escaparates de les tendes, els parcs, la gent compra molt sovint flors cada dia, no és precís que siga un dia especial. Sempre tenen flors en casa. I aleshores vaig fer un workshop, un taller, i em vaig enamorar. Em vaig enamorar de fer el taller, el vaig fer en la Academy of Flowers of Covent Garden. I ja vaig començar... Covent Garden, Sí, Covent Garden. I ja vaig començar a fer la carrera. Em vaig inscriure en un college i vaig primer fer el primer nivell, introducció a la floristeria, i després vaig anar pujant de nivell, fins a fer el de disseny floral. I de fet també treballava en floristeries i vaig col·laborar amb floristes importants d'allí. I una meravella, la veritat. Sí. Reinventar-se, molt bé. Reinventar-se o morir, claro, n'hi ha que fer de tot. Molt bé, molt bé. I Vicente, a veure, tu què fas en Picassent? Estàs en Picassent, però tu eres d'allí? No, jo soc de Almussafes. El que passa és que la meva dona... A veure, conta. La meva dona és d'ací, de Picassent, i al final, per comoditat i tot, tinguem que vindre aquí a viure. Entonces, així estic. M'he canviat de poble, però... Sí, comoditat. Per comoditat de la dona. Dili comoditat, dili perquè la dona ha volgut i ja està, no passa res. No passa res, jo t'entenc perfectament. Tu saps qui mana en les cases?
qui mana en les cases? Home. Pues ja està. Així. I qui no mana també, sé, també si vols, ho sé. Ja estàs. De veres. Sí, sí, sí. Pues no, molt bé, a Picasset. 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 Home, i sort tens que està propet bueno. Del Musafes. 10 minuts. Que podies estar en coche... Londres perfectament. T'hagués enamorat de Lupe, estaries en Londres, igual, no ho sé. En Londres ja, ja està visquent. No tant, no 7 anys, però vaig estar també? Dos mesos visquent allí. Sí, tot dos mesos sol. Home, clar. I què, fes, I què fes allí en Londres? Què fes allí? Ara, pues me'n vaig anar a veure si aprenia anglès. I entré a treballar en una cadena d'estes de menjar ràpid, però va coincidir sí. En els Jocs Olímpics, quan van fer allí en 2012. Entonces, contratant a massa gent, i m'ho feien a treballar dos dies a la setmana. I clar, en dos dies a la setmana el nivell de vida d'allí no es pot aguantar. Clar. I res, quan s'acaben els diners, pues, no hi hagués més remei que tornar a casa. Però bueno, dos mesets vaig estar bé allí. Sí. Molt bé, la veritat. I, molt de fred, però bueno. Et vas adonar, Vicente, en aquests dos mesos que lo de menjar ells no ho porten molt bé. Perquè tu, des de quan cuines? Jo allí... Jo cuine des de xicotet, al millor 11-12 anys, cuine en casa. Però clar, molt bé. Et pots fer... Et vingué molt però, bé, no? Però coses simples, macarrons... Sí. De xicotet me referís, coses simples. Després ja en la lab anar fent coses més elaborades. Però allí què va? Allí tampoc podia fer molt. Allí o t'anaves a menjar per ahir o en casa, algo ràpid i ja està. Una cosa, en part, Lupe. Dime. Ahí està cuinant algú o no? Estic cuinant jo i Lupe. Bueno, sí? Estic les dos. Ell està vigilant. Jo vos veig ahí de xarreta i molt tranquil·letes. Estan a gust. Estem tranquil·les. Molt bé. Una cosa, ara mentre es va fent el pollastre i així ens menegem una miqueta, hem d'anar picant, que podries anar picant sí, tu. Sí, clar, home. Unes cervetes aromàtiques. Sí, totes xuntetes? Sí. Sí. Vale? Mira, a veure. I piqueu les aromàtiques. I així tinc també un poquet d'orenga que ja li el posa al damunt, així. Vale? I jo vaig picant la sàlvia, també. Mira, mira. Ahí. Mira, i això què és? Això què és? Està? Eixa sàlvia. Ah, sàlvia també, eh? Molt bé, sàlvia estic al garranyó així, també. Sàlvia. Tot, aquí. Tot. Quan tingueu el pollastre... Quan tingueu el pollastre ja fet, poseu-lo directament en la safata en la que després el cuinarem al forn. Val? Directament. Com he fet jo així, veieu? Ja preparadet per a ficar-ho després directament al forn. I tu, el que has après a cuinar, de qui ho has après? Jo he après a mirar i a tastar i a saborejar i a disfrutar de la cuina. Vaig tindre la sort de tindre una iaia... Una iaia d'eixes de pel·lícula. Grosseta, guisadora, sí. Pacienciosa, de les que té gust de contar als nets, ara posem això, ara posem... I eixa és la referència que tinc jo de la meva iaia, de tota la vida. I a més, en gastronomia sempre busque restaurants que en transporten a eixes cosetes que feia la meva iaia. Les coques, el mullol de Sant Gatxo, el bullen ceba... Cuina molt tradicional, de la que sabia fer ella, l'arròs amb fava pelà, que és típic i autòcton del Poble Nou de Benitatxell. Fins i tot el putxero, en el Poble Nou de Benitatxell, tenint la costum d'acabar fer una pilota dolça, d'origen ara. I totes aquestes coses a mi em fan viatjar, són com la magdalena de Prous que diuen, em fan viatjar a la infantesa. Sí. Que bé. Que bé, porten records, ai, però això ho feia la meva iaia. A mi és de veres, n'hi ha sabors i olors i tal que me recorden a persones o a llocs. Sí, sí, sí. O a, no sé, a records que tens ahir, parats, de veres. Doncs mira, ara, moment de traslladar els records amb les aromàtiques. Va. Ja que, sí, mira, això és una passada. És com anar a pegar una volteta per la muntanya, això és una meravella, mireu. És de veres. Ara, a les herbes fa olor afegim. A senderisme. A senderisme, sí, al HR. Fa olor a HR. HR7. Mireu, ve d'oli, ahí. Així. Xucu, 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 xuc. Una miqueta de sal. Un poquet de suc de llima.
I això ja ho tenim preparat per a ficar-ho al damunt del pollastre. Així. Val? Ho remenem tot per a que es mescle bé i tots els aromes de les aromàtiques es mesclen bé en l'oli. Agafem el vi blanc i mireu, posem una miqueta de vi blanc al damunt del pollastre. Ahí. Mira, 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 mira. I ara totes les aromàtiques, així al damunt. Al damunt, així ja està. Mira, mira, mira quina alegria, Òscar. No, no, jo veig, ho veig, ho veig des d'ací. No m'arrime per no menjar-me-ho. Vale. De veres t'ho dic. Així, a veure, Vicente, com vas? Dime, perfecte. Mira, ara estic fent les herbes en l'oli i la sal i ara tiraré el vinet i les herbes per damunt. Molt bé. Ahí. Va tot de lujo per ara. Ahí. Bo. Ven. Vicente, tu te veig que estàs molt Dime fort, molt quadrat. Tu fas algun esport? No. Això és el delantal, no? Que m'amaga tot. Sí, bueno, a veure, clar. Sempre he fet esport perquè ho he estudiat a la carrera d'Educació Física i al final sempre em fas. Diu, però no últimament estic fort, un poc no. Deixat. Sí, ja, un poc deixat, però estàs fort encara. No. Mantens ahí... La base la té. Mantinc, la base la té. Mantinc algo. La base sempre està. Ara falta... Ara falta relleno. Clar. Tens pinta de nadaor, de coses d'aigua. No, nadaor, si no mires de braços, m'ofegue com un plom. Mireu, tallem ara uns alls que després els sofregirem sí. Amb uns bitets. Val? Bé, i tot bé. Això, quan estiguen ja les creïlles cuinades, saltarem les creïlles amb els alls i els bitets. I ens quedaran unes creïlles un poc picantones i, a més, amb l'aroma a ell, que va ser una meravella. Ja veuràs, ja. Mira, ahí l'all. I això va tot al forn, també? A la... Tot ahí dins, en el pollastre? No. El pollastre va al forn així com està. Així com està. I això... A banda. Ho anem a fregir, així, a banda. Sí. Amb els bitets i després, quan estiguen les creïlles bollides, sí. Després les saltarem amb els allets i això. I, en part, a veure, tu a què et dediques? Que no ho has dit. Mira, jo m'he dedicat a dues coses. Abans era... Bueno, sóc periodista. I he treballat en l'antiga Canal 9. Això és tota la vida. He sigut guionista i presentadora en l'antiga Punt 2. Després, ja sabeu el que va passar, ens van tindre que reinventar i vaig acabar... Estic ara de professora a un institut així de Xàbia, de professora de llengua i literatura. O sigui, aquí les voltes que pega la vida. Però molt bé. Sí, així no és. Però a mi m'han dit que també escrius llibres, no? Sí, també he escrit dos contes infantils. Vaig estar una temporada prou llargueta sense treballar i vaig aprofitar per escriure. Tinc una novel·la per adults que es diu Lo que perdí entre les nubes i dos llibres per a xiquets infantils. Que així els tenim juntant les floretes de Lupe, així els tenim. Hem aprofitat el moment per a que es vegi El secret de la pansa i El gegant mitja fava. Ah, molt bé. El gegant mitja fava. Com vegeu, sí, sí. Com vegeu sí. Fins en el títol, sense fer-ho a propòsit, els dos títols tenen referències gastronòmiques. El secret sí, de la pansa i El gegant mitja fava. Ui, casualitat. Sí, molt gastronòmic. Ui, que es crema. Mireu, les creïlles les tinc a puntet d'estar fetes ja. Les treuré de l'aigua i després les saltarem amb els alls que hem sofregit amb els bitets. Que bé. I el pollastre se'n va cap al forn i aproximadament uns 20-25 minuts entre 190 i 200 graus. I que ens quede ben torraet i es reduïsquen tots aquests sucs i agarrarà l'oloreta i el sabor de totes les aromàtiques. Mentrestant, nosaltres repleguem una miqueta tot això i ens posem d'immediat a fer la panna cotta de llet merengà i cafè gelat. Uf, que bo. Que bo. Tenim el pollastre al forn i tots els ingredients per fer esta panna cotta de llet merengada
amb xela de cafè, este postre. Això promet, promet. Estos són de triomfar, Òscar. Això és bocati di cardinale. Exacte. Els ingredients que ens calen. Xela de cafè, que hem de posar d'immediat al congelador. Molt bé. Sucre, canella, coca cristina, que la posarem baix, i si no teniu coca cristina, un biscuit, una coca de llanda, ens servirà també. Gima, tenim també llet, nata, neules i després un preparat per fer quallada o per fer panna cotta, d'acord? Que sol vindre en pols. Amb tot això veureu que és ràpid, senzill i de triomfar segur. I la neula al final, imagina't. Pam, pam. Però vinga, guarda això. El detallet al congelador, que si no es desfarà. I a veure, Lupe, empar. Ho teniu tot per ahí? Sí. Sí, ho tenim menys del gelat que està en el congelador, perquè si fa una cosa que us podeu pensar. Estem a l'espera que ens digueu. Ja m'imaginé, ja. Molt bé, a veure, Vicente. Sí, jo ho tinc tot així. La coca Cristina, tot preparat així. El gelat, sí, el gelat ara el guardaré en el congelador d'altra volta, perquè no es desfaça, però està tot preparat. Que si no es desfarà, perfecte. Molt bé, doncs mireu, comencem per posar a bollir... La llet, meu guatxue. La llet. Això és nata, això és nata. I això és la llet. I guarde una miqueta de llet abans per després mesclar el preparat de quallada, d'acord? Esta la guarde i esta la posem a bollir. I com es fa sempre qualsevol llet merengada tradicional, li fiquem la rameta de canella i un poc de corfa de llima. Sí. Sí. Val? Que agafi l'aroma. Que agafi... Perquè infusione, infusione. I tots els olis essencials, tant de la pell com de la canella, es mesclen amb la llet. Quan això comença a bollir, apagarem el foc i li afegirem el sucre. Ho remenarem tot bé i a poc després afegim la nata i el preparat en pols amb la llet i ja ho tindrem tot. Molt bé. Bueno, a veure, Lluís, jo sé, a veure, tu saps que jo sempre he volgut ser ajudant de cuina, però jo tinc curiositat per altres professions i estic mirant jo que tinc ací lo de les flors estes que li he comprat jo a la meva dona i aprofitant que tinc ahí a Lupe, perquè està Lupe, que és florista, Lupe, a veure si me pots tirar una maneta. Dime. Jo tinc ací, mira, dos rams de flors que li ha comprat a la meva dona, xica, per fer-li un detall, això que dius, m'apeteix, avui. I tinc, són clavells roixos i margarides blanques, val? I tinc així un xarronet, molt bé, i jo volia veure que me donés algun consell per veure què faig. Sí, m'has dit que tens clavells i margarida blanca. Quant te n'he ficat de cada? Què és el que faig? Sí. Home, seria ideal que tingueres un poquet de verd. El verd sempre és el que ens dona la base al xarrer. N'hi ha verd per dins. I si no tinc el sisam en la nevera, també. Mirau, ací n'hi ha verd. A veure, per ací t'ho vaig a fer. Per exemple, si tingueres eucaliptus... Mira si n'hi ha verd. I ahir també, n'hi ha menta. Eucalipto, per ahir. Menta pot servir. Per allà, mira, n'hi ha un ficus. I una figuera. Sí, per exemple, una rameta verda, li la podem ficar... I li dona... Si n'hi ha de tot. Mira si n'hi ha de tot. Mira quina fulla verda. Ensenya-li. Mira, espera, que ne tinc més. Espera, Lupe. Lupe, mira, que ne tinc més. Espera't. Si tenim ahí de tot. Mira, vine. Mira si. N'hi ha una figuera d'estes. Això, que això no sé el que és, però m'agrada. Això és un... No ho sé, això està en la selva. Espera ahí, això. Un helecho, molt bé, això se diu, molt bé. Veus? I una olivereta. Has de llegir la flor principal, el que vull dir és que siga el foco de l'arreglo. Jo en este cas tinc una rosa, que és on l'ull, la mirada de l'ull va, no? Doncs tu elegis. La mirada de l'ull, eh? Suposa que seran els... A veure, què tinc jo? Els clavells. Mira, a veure tu qui és la mirada de l'ull. Els clavells i la margarida que et servisca de relleno. A veure. Aleshores, xica, jo sempre gasto números impars. Per exemple, pots ficar... Jo vaig a fer fusió. No sé moltes clavells tens, si en tens 3, 5, 7... No, ne tinc 2, 4, 5, 8, 10, 10. 10 ne tinc. En tens 10. I margarides... En total? Entre 20 i 3.000. No ho sabria dir-te.
Això costa molt d'abrir, caguen la mare que va... Espera, que li peguen una tisorada. I també molt, és molt important el jarró que vas a utilitzar. Mira, així, a veure's, ahí, la floreta, tot. Va perquè no es taque. Mira, i esta també. Ai, senyor Òscar, ara, veure, ara espera, de ara que no puc. Eres florista, cuiner, raper... Vaig a fer raper. De principal vaig a ficar clavellets. Vale, vinga. Mira, així, a veure, esta m'agrada. Sí, Òscar. 4 o 5, dime. Òscar, mentre vas aclarint-te, sí. Vaig a veure si ho tenen tot clar, perquè és mira, important... Mira, a veure, pregunta, jo ara, ara no puc ajudar-te ara. Espera. Un momentet. A veure, Lupe, en part. A veure, este. Heu bullit la llet? Este m'agrada. Uh-huh. Ui, este se m'ha trencat. Sí, la tenim ja bullida, sí? I l'hem apartada, perquè ja bullia massa. Vale, doncs... Pues, per això, ara vull que tireu el sucre a la llet, vale? Sí. El sucre. Molt bé. Vicente, ara tirem el sucre a la llet, val? Sí, sí. Ok. Som molt grans. Molt bé. Quan, a més a més... 50 grams tenen, més o menys? Sí, més o menys, 50. A més, tirem el preparat de quallada, que l'hem dissolt una miqueta amb llet, el posem dintre també. Mira, esta, esta. Vale? Exacte, però la quallada ha d'estar dissolta en una miqueta de llet, eh? Perquè si la tireu sobre la llet calenta, no hi serà bo, eh? En la llet se la... En la llet se la, important. Vale? Vale. Una vegada hem posat ja el sucre a la llet i la llet amb el preparat dissolt, encenem un altre cop el foc i a foc lent anem remenant-ho i veureu que a poc comença a espessar. Quan comença a espessar és quan ficarem la nata o bollirem poc de temps per a que la nata no es talli i ja ho tindrem per posar-ho a les copes i refredar. Vale? Així que ara li donem canya al foc. No te pots ni imaginar la de coses que n'hi ha així en un ram. En un ram això n'hi ha... T'està quedant prou apanyat, eh? N'hi ha 3 o 4 mil flors en un ram. I tot de verd, i tot, n'hi ha moltes coses. Mare meva, mira, així n'hi ha. Sí. Estic plantejant-me fer un jardí vertical, no? Alguna coseta. Si no, tu no creus que... Ai, en la casa nova, no vas a fer-te la casa nova. Sí, en la casa nova, un jardí vertical. Podries fer-te ahir un jardí vertical amb tot el que estàs aprenent. Un jardí vertical, però així també, a mi així m'apeteix. M'ho demana el cos. Mira, vaig a ficar floretes per fora. Vale? Perquè això té que quedar verd per dins i verd per fora, que és un ram de flors. Veus? Mira-ho ahí, per ahí. Lupe, a veure, i tu a banda de les flors, tu quines receptes familiars fas? Bueno, pues, bé, tinc un llibre ara que sí. Ma mare em va deixar. Sí. I sí. Ma mare ja no està així, i ella em va escriure totes les receptes que a ella més li agradaven. I, sí. I de volta en quan, pues, tinc, quan vull guisar alguna cosa especial, vull sorprendre algú, tire mà d'este llibre, no?, que em va fer ma mare. I tinc arròs al forn, sopa de peix, rape marinera, pollastre a la cervesa, pollastre o conill a l'ajillo, redondo a la taronja, arròs amb fesols i naps, que això és molt típic. A veure, eixe llibre... Eixe llibre meravellà. Això és un boig, no? Me'l podies fotocopiar. Això podies fer fotocòpies. Clar. A veure, vaig a clavar-ne un poc més de verd. Posa't això per ahí. No, però això guarda-te-ho. No, va. Això, mira, m'ho poso jo, va. Vale. Ara. Veus? Ole, mira, t'hi pareix de farà la... Això queda de categoria, jo no sé com no ho vols. Jo no sé com no ho vols. Estàs preciós. I això queda superbé. Mira, a veure, Vicente, com va això? Dime. La pues mira, sí, quallant, que estic penejant. Sí, està quallant. La llima la tinc que llevar. M'està quedant. La cosa sí, sí, de la llima, lleva-la allà. I la canella també. No, canella no l'he ficat, que sóc al·lèrgic. No puc ficar-li, però bueno. Val. Que és al·lèrgic. Sense canella. Si no passa res. Si eres al·lèrgic, no li poses. I Vicente, tu quines aficions tens? Dime. Pues mira, són les teves aficions? A part de lo que és l'esport, faig pesca de competició. Mon pare pescava, anava a concursos, campionats, sí. I als 9 anys o per ahir
li demaní que m'ensenyara, bueno, la meva germana també. I a partir d'ahir pues, hem fet campionats de València, autonòmics, campionats d'Espanya, algun mundial. I hem anat viatjant per tota Espanya. Collins. Pescant. Sí, pues, però pesques coses cartes, bones o com el meu sogre? I poc més. Carpes? Carpes? No, no. Carpes? Tanta carpes? És d'aigua dolça. Com, un cepionet. Ah, que és d'aigua dolça. Bueno, aigua dolça. Ah, és aigua dolça. No n'hi hauran peixos. I tampoc que siguen... No podeu emportar-s'ho a casa, o sigui, tenim que tornar-ho només. Només acaba el concurs, ens pesen tots els peixos que han tret i després a l'aigua. Sí. Captura i solta. Ves. Que no I això és la peixó que tinc, ara un poc menys. Has ficat el preparat per a fer la quallada? Mira que bé. Sí, ja està dins, ja està, ja està dins. A punt de bullir. Doncs ara fica la nata. Sí. Fica la nata, ja ha de bullir tot. Sí. Intensament, val? Hasta que veges que comença a quallar una miqueta. I quan comença a quallar una miqueta ja, ho retirem del foc i preparem les copes i després ho posarem al frigorífic per a que estiga fresquet. Vale, mireu, això ja ho tenim. I ara és moment d'agafar dos copes, dos gots, algo que tingueu així, boniquet. Sí. I al fons posem la coca Cristina, així tallada a trossets. Mira, ahí. Vale? Oix. La mullem una miqueta, però molt poquet, eh? Amb llet. Ahí. Per a que estiga un peliu blaneta, val? Un poquet més, va. Ahí se m'ha quedat un tros. Posem més, eh? I ara ja... Tapar el hueco. Afegim... Oix! La merengà. Mira, ahí. Que artista eres, Lluís, eh? Ja n'hi ha voltes que pareix mentira, no? Pareix mentira, eh? De veres. Te veig i digue, pues, eixirà algo bo. Vale. I ja ho posem al frigorífic i hem d'esperar a que qualle un poquet per ficar després el gelat al damunt. Però serà el temps que aprofitarem per a fer després el pollastre, que ens queda acabar-ho, eh? Clar. A veure, Empar, Lupe, com ha quedat això? Sí. Així no sé. Pensem que bé, pensem que bé. Tiqui-taca. No, com que pensem? Ja no vull veure això. Com vegeu, què? Ja hem fet el que ens heu dit, hem mullat en llet, ho hem posat així. Ara, segons tinc entès, havíem de posar damunt això, no? Molt bé. Exacte, ara heu de posar al damunt la panna cotta, la quallada que hem fet de llet merengà. I després ho posarem al frigorífic perquè es gele una miqueta. I ho posem al frigorífic. Perquè es gele. Posem el frigorífic. Posa-li en ganes. Això té que tapar-ho. Però tens que cobrir-ho, Ah, val. Has de cobrir el biscuit. Ja que omplir la copa. Val? Molt bé, molt bé. Més val que ompliu dos copes. No. Més val que ompliu dos. Dos copes ben plenes que no tres mal. Sí, exacte. Sí. En pares que dius, la cuina no. Dius, però la rebosteria, tampoc. Ja, no passa res. No passa res. La rebosteria, la rebosteria... La rebosteria, saps què passa? Que ara, en el confinament, les meues amigues s'han tirat totes a fer la rebosteria i la veritat m'ha frustrat. M'ha frustrat una miqueta perquè elles ja que eren millor que jo, encara s'han perfeccionat amb aquest confinament. I ja m'ha frustrat, i a part és que no és el meu, perquè jo som més de salat. A veure, Vicent. Mira. Vicente, com vas per ahir? Ja tens això cobert ja per ficar-ho al frigorífic? Tot preparat, ho fica ja a la nevera. Ja ho tens acabat? Perfecte, doncs és moment d'agafar les copes, les fiquem al frigorífic, replegue una miqueta això i acabem el pollastre, que hem d'acabar el pollastre. Vinga, m'obris el frigorífic. Va, mira, a veure. Vale. Ahí ho pots deixar. Ahí, mira. Perfecte. De categoria. Mira que bé. Vale. El pollastre ja el tenim. El treguem del forn. No ho notes? Ja t'arriba o no? Home, que sí, ho note. Ja t'arriba? Oh. Mira. Això és espectacular, mira, eh? Mira quina oloreta. Bo! Donen ganes de sucar, no tindràs pa per ahir. Pa no en tinc, mira. Pa no. Pròxim dia n'hi ha que portar-ne, eh? Pues això, no, n'hi ha que anar a comprar ja. Mira. Antes de que tanquen, mira. Alegria, A veure com han quedat... Que ho està demanant, sucar. Sí, sí. A veure com han quedat els pollastres a casa. Vicente. Pues
Parece que perfecte. Damunt s'ha quedat un caldet aixina groguet, que lo que dia Òscar, per agafar-se la campa. Sí. I escurar-ho tot. I una miqueta, eh? Mira, sí, mira, sí. Mira. Una miqueta amb la barra sencera. Un aspecte sencera. Extraordinari, eh? Això té un aspecte extraordinari. A veure, Empar, Lupe, com ha quedat per ahir? Així estem salivant. Sí, veritat? Nosaltres creguem que espectacular, però no som massa exigents, però creguem que espectacular. Sí. Sobretot una molt bé. Té una pinta, això. Això té un aspecte... I molt fàcil, molt fàcil. Empar, molt fàcil. Això ho pots fer tu, després un bon emplatat. Bonico i ximpun. I ja està. Sí, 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 pues mireu, ja ho tinc clar, ja per si no n'hi havia prou... Exacte, doncs per si no n'hi havia prou, ara rematem la recepta, mireu, d'una manera ben senzilla. Ara agafeu les creïlles i talleu-les per la meitat, val? Sí. Si són molt grans, en tres trossos, val? Que queden de forma que puguem, com aquell que diu, d'un mos, poder menjar-se-les. Així. Vale? I ara el que farem és saltar-les amb l'oli i les pebreres que hem posat i, a més, li afegirem un poquet del caldet del pollastre i saltarem bé totes les creïlles ahir, eh? Això no puc ni mirar-ho, això no puc ni mirar-ho. Mira, saps el que estic pensant? Què? Que com ha eixit bé el xarronet, perquè mira com ha eixit, no és perquè l'haig fet jo, no, però mira això, mira això... He de dir que molt apanyat, eh? T'haig molt apanyat. Lupe, mira que meravella, a tu què te pareix com ha eixit? Li ha ficat el blanquet en el centre i dos o tres d'aixina de roig, perquè estigui boniquet, eh? Molt bonic, agarra un poquet de coloret. Clar que sí, preciós. Pareix bé? I verdet preciós. Alrededor. I unes cosetes que no sé el que és, això no sé el que és. Però dic, vaig a posar-lo també, ja que estava, doncs dic, ho posa. Molt bé. Pues clar, de, sí. Això, de pel·lícula m'ha quedat, molt bé. I estic pensant jo, fica't, me n'ha tingut amunt, que ja que estic jo en el xarronet i m'haixi bé, vaig a fer així, un jardí vertical. A on? Així. Però com que així? Així estem cuinant. Això és el meu tros. Sí, però què? Jo en el teu no te vaig a posar res, però un jardí vertical. Pam, ahí. Que caiga aixina pa cavall, que la gent que estigui en casa diga quin jardiner més assaia té en la cuina, que això sempre m'ha llamat l'atenció. Mira, a veure, vaig a agarrar plantetes, mira, per així ne tinc algunes. A veure, mira, esta, a mi esta m'agrà. Ahí, no? Esta m'agrà, ahí, al costat de l'aulla. Perquè és una planta d'aulla, llavors la fica al costat de l'aixeta. Si li fa falta aulla, que demane, no ho sé. Anem a veure. Ella demanarà. A veure, esta també, és que esta m'agrà. Perquè esta floreta blanqueta, que això pareix... la mare, que això és molt gran. Mira, esta sí, a veure, això pareix que siga un merengue o algo. Mira, que bonico. Això me queda. I te vaig a forçar esta per davant. I esta sí. Però què fas? I me falta una. Jordi vertical, amunt! Òscar, per favor, que no et va veure ningú des de casa. És que si me veren seria horitzontal. És que no estàs pensant les coses. Que no expressis tanta cosa. Espera, calla, que vaig a veure com queda. Ai, la inspiració de l'artista. Que has estat ahir. La inspiració de l'artista, mira'l. Vaig a provar. Mentre se fa això, que això a mi no te fa falta per res. Mira, mira, tu mira què bé queda tot això. Eh? Òscar, di alguna cosa, per favor, que no et veuen. Que estic així, que estic així, que jo seguís que així. Que no... Recordeu-se que estic, però que estic provant a veure com va el jardí vertical. Que vaig a veure jo el de la flor esta, que això en Mercaflor, en el que és Mercat València també n'hi ha moltes, i pots ficar totes les que vulguis. Mira, i verdet, que això, mira... Amigos, la tierra, te'n recordes d'això? Que anava per ahí entre la brossa. Escàrcaves de les atalalles. Estàs per gravar algo de National Geographic, eh? Sí, te podia agarrar a tu, d'animalet. Sí? Te podia agarrar a tu. Tramo de la jungla. Tramo de la jungla. Va. Ja em tens bé o què? No, m'ha quedat bé. El vaig a deixar un poquet, que m'ha quedat bé. M'ha agradat. Però així vaig faltar... Així vaig faltar alguna coseta. Tu veuràs. No pot ser, per ahí baix. Tu veuràs. A veure les cases, Empar, Lupe. A veure. Esteu preixint ja les creietes amb la... Salvieta. Sí. I esta. De luxe, de luxe. Afegiu. Afegiu ara un poquet del caldet de la cocció del pollastre. Val? Molt bé, l'afegiu. I ja fora del foc. Ja l'hem afegit. Vale? I ara, fora del foc, ho remeneu tot. Mira esta, mira esta, sí. Aixina, ho remeneu tot. Piquem un poquet de julivert i el posem ahí. També, Vicente. M'ha quedat bé.
Com això, vas? Dime. Això ho tinc que fer molt bonic. Pues perfecte. Com vas tu per ahir? Jo pues vaig molt bé. Ja... Però mira, ficat, això... Ja he ficat el calde ja i està reduint. Tengo que portar-ho... Molt bé. Puesto. Pues ja tenim el pollastre quasi... Ui. Per poder acabar-lo, eh? Mentre Òscar mira. Torna al lloc totes les coses o, pues vist, o, no, ja o no va tornar. Ja soc ajudant de jardineria i tot. Ah, sí. Ja sé fer centres no florals no sé i jardins verticals. Els oficis que té este home, ja. Molt bé. No, cada setmana té un ofici nou. No ai, sé, pues que... soc, perquè sóc un home que té aixina intriga, no sigo això, inquietuig, mira. Inquietuig, tinc, i vull saber. I ara mireu, servim el pollastre que podem o servir-lo directament a la safata, si aneu a treure-ho a la taula, o servir-ho ja individualment. Com Òscar i jo hem de compartir els plats després. Que bo està això, jo vull... Mira, el gris este per a tu. Ixe per a mi, uno gran. Vale. I ara mira. Mira, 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 mira. Posem el pollastret ahí. I unes creilletes... Rega-me-lo, rega-me-lo. Que el regue bé, no? Com les plantes. Sí, no. El pare d'Empar era com jo, que li agradava aixina el picant fort. Sí. Empar? Li agradava sí. El picant fort i com a anècdota... Lupe, pots fer-ho? Sí. I jo conto l'anècdota. Com a anècdota et dir que com ens agradava tant el ditet este en salmorra, quent, que sí. El que feien és, ens posaven els dos a l'hora de dinar, mirant-nos fixament als ulls, pegaven mos i el que feien és competició a veure a qui li hacía primer la llagrimeta dels dos. Ai, ai, ai. Això era com un joc... Ostres! Competia en son pare a veure qui li aguantava la llagrimeta, eh? Sí, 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 sí. Això ni John Rambo en Rambo 3 és capaç de fer això, eh? En 3 no, però en el 4 sí. I també eixe ditet llarg, eixe ditet llarg, entroncant en el que vos ha dit abans, és una de les coses que a mi em porta aquesta memòria, aquest record, el tinc molt present. Veus? El dit, veus? Me'n recorda d'aixes competicions. Ara cada vegada que li cau una llagrimeta pues, se'n recorda del concurs. Veus? Clar. Mira. Molt sí, bé. Sí, sí. Vale, això ja ho del tenim. Del picant. A veure, com vos ha quedat el pollastre? Què veig jo? Com ha quedat, Vicente? Pues perfecte, home, bona pinta té, ara falta provar-lo. Com t'ha quedat el pollastre? La pinta... La pinta aquesta és bona. Té una mireta. Mira, Vicentet per dalt, molt bé. Categoria. I Vicente, a tu se't veu bona traça, però qui és qui millor cuina a casa? Home, qui millor cuina a casa sóc jo. En ma casa, sí? En ma casa mai han sigut en ma casa no han sigut de cuinar mai. És més, jo les receptes les he tret sempre buscant en internet i provant i experimentant. Menos la primera recepta de totes, que la vaig demanar a mi abuelo. Jo tenia 5 o 6 anys de allipebre. Allipebre. Ai, allipebre! Perquè... Una recepta tradicional, eh? Mi abuelo era de Catarroja. Sí, mi abuelo era de Catarroja. I era pescador en l'Albufera. Era un port preciós, eh? L'allipebre el tenia... I va ser la primera recepta. És més, encara la tinc per casa ma mare, però la guardo com si fora or. Encara me'n recordo del dia, però jo tenia 5 o 6 anys i li vaig dir a mi abuelo, li vaig dir, esta recepta me la guardo jo per quan te mulles tu i es quedava una cara al pobre home i mira, al final, pues, m'ha servit. I Vicente, tens una cassola d'estes de ferro autèntiques per fer la llipebre? Pues no el tinc, sí que m'agradaria, perquè no em faig molt tampoc. Pues demana-la al Reixos, que és un bon però... regal. Sol fer-lo en una caldereta d'estes enances, però sí que és veritat que la del ferro tota la vida no n'hi ha cosa millor per fer, per fer la llipebre. Jo te recomano que te la compres, te la compres, perquè jo la vaig demanar a Reixos també i me portaren una, però xicoteta, era que una xicoteta. Digo, això pa tu soles. Digo, home, no, jo si faig alguna cosa que siga gran. Fes pa tot. I vas comprar-me una gran, uah, full equip. No, molt bé. Com va el pollastre per ahir? En part, Lupe, ja el teniu servit? Ja el tenim servit. No sé si en el emplatament ho han fet tan perfecte com el nostre company. No, no, però mira, molt bé, el que sí que és cert és que està molt bo, segur. Abans de tastar-ho ja ho sé, ja ho sabem, eh? Sí, perquè l'oloreta que fa...
Pues mira, a veure. Ale, Òscar, ves traient la panacota. Ai, la panacota, que ja la tenia així, de veres. Jo fico aquí unes fulletes també al damunt així. Panacota. Mira, ja s'ha quallat. Ai. Ja s'ha quallat. Mira. Mireu. Mira. S'ha quallat, s'ha quallat. Espera't, que n'hi ha un plateret per així. Vale, mireu. Sí, mireu. Ai, més bonic encara. Ai, ara fa falta treure el xelà de cafè. Xelà de cafè, també. I la panacota, ja sabeu que és una versió del que hem fet d'un postre italià. Però nosaltres l'hem fet de gent merengà i cafè, que és algo molt nostre. Vosaltres, en Pari Lupe, sou de viatjar, no? Perquè una d'elles ha viscut a Londres i tal. Clar. Vos agrada viatjar i tastar les coses dels altres països? Sí, sí, la veritat és que sí, jo m'he donat la volta al món. Tot ho he invertit en viatges. He estat en Japó, en Austràlia, he estat en Nova Zelanda... Però he de dir que con la cuina nostra, ja no l'espanyola, l'espanyola és fantàstica, però con la cuina nostra del terreny jo no en trobo cap. Sí, sí. Ja. O sea, que tu molt de viatjar, però després a dinar a casa, que es diu, eh? Sí, sí, home. A dinar a casa. Si he fet un viatge llarg, els últims dies hi he estat jo somiant en un putxeret, amb una paella, amb unes coques... Sí. Ja sempre he tingut aquest tiró. És que la nostra gastronomia enganxa, eh? La nostra gastronomia enganxa. Això vol dir que en part va dinar tots els dies a casa mare. Ah, saps? Ja, perquè el putxeret, el no sé què... Això sí que enganxa, sí. I econòmic, eh? Ja. Molt bé. La veritat és que sí. A Vicente li agrada més la gastronomia del nord que la d'ací. A veure, és que el nord... No és ni millor ni pitjor, és diferent. Diferent. Ací és més completa, eh? És diferent, està més completa. Però és que jo soc, a mi m'agrada la carn, però és el que més m'agrada. Entonces, claro, si te'n vas a Navarra, te'n vas al País Basc, entonces, xuletons de quilo, pues la veritat que són millor que sí. Xuletons de quilo, eh? De quilo, tenint la paella. Home, una tonteria, no? Demanem el xuletón gran o res. Bueno, moment ja de que poseu el xelat. Poseu el xelat, poseu les neules... Mira que bé t'ha quedat, eh? I mira, perdona que t'ho diga, veure, no, és, no és com els teus rams, perdona que ja que sé que estàs el meu ram, perdona, que no ha quedat el mira, meu ram. Mira, posa-la ahí també. Mira, te'l vaig a posar així també. A veure, que jo crec que ens menjar, cap. Però no massa. Posa-lo un poquet per allà. Ahí, ahí, jo ja crec està, que ja ens cap tot. Ahí. Ostres, si és que mira... Perfecte, mira, si és que... És aquí, que... Si alguna cosa n'hi ha així... Sí. Eh? És art, no? O no? És que art mos ix per ahí. Mira, mira, fluix per tots els costats. A veure, heu posat el xelaet en part, Lupe? Sí, però se'ns ha trabucat, eh? Se'ns ha trabucat de costat. La presència no, no està molt espectacular perquè se n'ha anat de gaidó. Res. Després tot va, com diu Òscar, després tot va al mateix. Tot queda en casa. No, però està bé, està bé. Sí, l'important és passar-ho bé, passar una bona estona. Sí. Això sí. A veure, esperem que ens diguin, sí. Que encara no ens han dit. Sí. Posa-la, tot. Uno de cada. Sí, no va passar res. Vale? Vicent, tu has ficat el xelat ja? Sí, ho tinc tot ja preparat. Està derretint el xelat. Xelat, neula, tot preparat? Vinga, cullera. Estem així sense forqueta. Sense tastar. Ganivet. Tot. Vale, ja ho tenim tot. Tot. És el moment de tastar i de que ens doneu la vostra opinió de com ha quedat el menú. Què tastem primer? Vinga, el pollastre primer, no? És el meu? Sí. Mira. Uah. A veure el pollastret, amb les cervetes. I pica. Està sentit, eh? Sí. No, ha dit una... Té pica l'anyespla. Pica bé. Pica, però bé, però bo. Però això que dius, bo. A veure, Lupe, tasteu això com ha quedat el pollastre. Mira. Val, agarra tenedor i gabinet i el tastem. Està bo, eh? Anem a provar-lo. Això. Vicent, com ha quedat aquest pollastre? Jo en porto mig, quasi, ja. Jo en porto mig. No sé, pollastre... Espectacular. Creieta. Molt bé. Espectacular. Com ha quedat? Ja està. I ara una creieta en aix. Ja tenim el mig, ara. Ara pica, eh? Vas a fer un petit. Està bo, eh? Sí. Està de luxe, està deliciós. Està bo. Sí, que me cau la... Espera, a veure. No és que no podia fallar, en aquestes herbes aromàtiques... Clar. Sí. Tu volies mediterrani
i mediterrani t'hem portat. I així no ho ha tingut. Així no ho ha tingut. Xics clar. Complidors, xics complidors. Hola, clar, querida. Jo no sé. I a més que t'encanta la gastronomia tradicional, doncs un plat com és la merengà tradicional, amb cafè. Exacte. Vicent, provem el postre? Exacte. Ai, el postre, va. Veges. Ui, que se m'acumula la feina. Espera't una. Està molt bo. Està molt bo. Això és espectacular, eh? A veure. Espera. Boníssim. Oh. Jo no sé si ho fa molt bo o jo tinc molta fam. No ho sé el que és. Seran les dues coses. Però això està de muerte. Empar, Lupe, moltes gràcies des de Xàbia. Ha sigut un plaer cuinar amb vosaltres i com digueu vosaltres, continueu amb la mateixa alegria. I Vicente, des de Picassent, un plaer i continua disfrutant com disfrutes del menjar, perquè, com diu ell, ja m'he menjat més de la meitat del pollastre. Claro. Este és dels teus, dels de la neta. Vinga, i a tots vosaltres, vos esperem el pròxim dia en Així Dona Gust, on, com podeu veure, disfrutem moltíssim del bon menjar i la bona companyia. Perquè jo no sé si ho fa molt bo o tinc molta fam, però molt bé. Sí, no? Així Dona Gust, clar que sí.